Quan es compleix un mes de la primera mort per coronavirus a Terrassa, el nombre de persones que han perdut la vida per la malaltia ja supera les 200. Amb les 5 defuncions de les darreres 24 hores, el balanç de víctimes mortals és de 203. En els darrers 12 dies han oscil·lat entre les 4 i les 9, lluny de les xifres de la darrera setmana de març, quan les morts superaven la desena gairebé cada dia. A banda de la més que previsible superació de les 200 víctimes mortals, la jornada deixa un bon titular. Per primer cop, el total de persones donades d'alta supera el de les que encara estan infectades. Amb les 51 altes de les darreres hores, les persones que ja s'han recuperat de la Covid-19 són 725, per sobre de les 709 que estan sent tractades per la malaltia. Aquest col·lectiu baixa per tercer dia consecutiu, aquest cop amb 23 persones. De les persones en tractament, 439 estan ingressades en planta, 48 a les unitats de cures intensives i 222 a casa en hospitalització domiciliària.